Terrassa acollirà la propera setmana les jornades de teatre i municipi. Els dies 3 i 4 de desembre, al Teatre Alegria, nombrosos experts d'arreu del país faran una reflexió sobre els espais teatrals als municipis de Catalunya. És una mostra molt clara de la vitalitat cultural que des de fa molts anys té la ciutat de Terrassa i també, de fet, doncs, és el resultat de la feina de molts anys, de l'esforç de molts professionals, també de l'administració, de moltes persones que han fet de Terrassa en els últims anys doncs, un motor molt clar a nivell cultural. L'Institut del Teatre ha volgut aprofitar els actes de commemoració del seu centenari per ajudar a plantejar una anàlisi al voltant dels teatres municipals, la seva funció en la societat, el seu funcionament i els serveis a oferir. I ho ha fet de la mà de l'Oficina de Difusió Artística de la Diputació de Barcelona. És fonamental partir del que es té, del que ha estat possible en el passat immediat i orientar-se cap a un futur que sabem que serà diferent, en el que no seran possibles coses que han estat possibles en el passat, però en què depèn del nostre enginy que moltes coses puguin continuar en un règim nou i sostenible. El debat s'articularà en tres sessions centrades en temàtiques diferents. A més, el dia 4 a la tarda tindrà lloc el Fòrum del Sistema Públic d'Equipaments Escènics i Musicals de Catalunya. Aquesta trobada tècnica, organitzada pel Departament de Cultura de la Generalitat, vol arribar a conclusions aplicables a curt termini. Ens satisfà especialment aquesta coincidència, motiu també d'aquest centenari, d'aquestes jornades, per poder, doncs, entre tots, treballar conjuntament per aquest objectiu comú, que és l'excel·lència en la programació, en la gestió, en la dinamització dels equipaments públics, que són la columna vertebral de l'oferta escènica musical d'aquest país. Les jornades de teatre i municipi, que ja han rebut més de 250 inscripcions, comptaran amb 3 conferenciants, 13 ponents i 30 convidats d'una fila zero formada per agents significatius del sector. El Fòrum de Debat Àgora Terrassa s'ha obert a la ciutadania amb un acte solemne de presentació al Teatre Alegria. L'Àgora Terrassa es planteja com una alternativa singular al debat convencional per afrontar els reptes actuals i de futur de la ciutat en un context difícil i canviant. Aquest dilluns al vespre, més de 100 persones han pogut copsar per primera vegada aquest esperit de l'Àgora, una nova manera d'acostar-se als problemes, diversificar relacions i crear aliances, sumar esforços i, en definitiva, enfortir la societat. Penso que aquest procés ens ha de servir, doncs, per posar tot aquest potencial sobre la taula i realment, doncs, generar noves oportunitats per cohesionar la ciutat, perquè sigui una ciutat més integradora, en definitiva també perquè puguem sortir d'aquesta crisi amb idees noves i amb idees, doncs, innovadores. Per tant, jo també convidaria tots els ciutadans que, no, que s'impliquin en aquesta àgora, perquè realment, doncs, tot plegat depèn dels ciutadans. Aquest és un procés que no ve de dalt a baix, sinó que és al revés, no? Comença a baix i de puja cap a dalt, i per tant, doncs, l'èxit d'aquest procés estarà molt en funció, doncs, de la implicació, de que grau d'implicació de la ciutadania. A més de l'alcalde, a l'Àgora, impulsada i presentada pels membres de la comissió dinamitzadora, hi han assistit tots els portaveus dels diferents partits polítics a l'Ajuntament, així com representants d'entitats econòmiques, socials i culturals. En aquesta primera sessió pública no es tractava d'iniciar un diàleg, sinó bàsicament d'escoltar, i per això ja s'han recollit les primeres preguntes d'una àmplia participació i que marquen el futur del debat i el seu desenvolupament. Fins ara, el procés s'ha centrat en com aconseguir noves maneres de veure i prioritzar les necessitats de la ciutat, fugint dels processos més tradicionals. Es tracta de donar solucions concretes i proposar observacions i reflexions entorn als valors i a les formes de veure i entendre la ciutat. Tot plegat amb una gran dosi de terrassenquisme per una àgora àmplia i, sobretot, molt plural. ...i congruència entre el que es diu, el que es fa i el que es pensa. Terrassa i Castellbisbal sumaran esforços per aconseguir millores en mobilitat i infraestructures. Així ho han acordat els alcaldes dels dos municipis, Jordi Ballart i Dolors Conde, després d'una reunió mantinguda aquest dimarts. Així, d'una banda, Castellbisbal s'assuma a la petició dels ajuntaments de Terrassa i Sabadell amb la Generalitat i el Consell Comarcal del Vallès Occidental, per demanar la represa i finalització de les obres de l'autovia B40.
A més, els dos alcaldes també han demanat al Consorci Sanitari de Terrassa que revisi les tarifes de l'aparcament de l'hospital i introdueixi més abonaments i franges d'estacionament gratuïtes per facilitar l'accés dels usuaris al centre sanitari. Segons han explicat, consideren que les tarifes actuals no tenen en compte algunes situacions, com ara el fet que no hi hagi transport públic nocturn o persones que han d'anar a l'hospital a diari. L'any 2012, l'Ajuntament de Terrassa ja va demanar al Consorci Sanitari que modifiqués les tarifes de l'aparcament. Arran d'aquesta petició, va reduir-se un 12% la tarifa màxima diària i van implantar-se trams de nocturnitat, de caps de setmana i de festius més econòmics. Per últim, Jordi Ballart i Dolors Conde també han acordat coordinar les polítiques de mobilitat de Terrassa i Castellbisbal per aconseguir que el transport públic urbà i interurbà millori en matèria d'enllaços. Una mesura que vol aconseguir un millor servei que redueixi el temps d'espera a les persones usuàries del transport públic d'ambdues ciutats. L'informe de conjuntura de la Cambra de Comerç corresponent al tercer trimestre d'aquest 2013 manifesta un lleu fre a la tendència global de millora de l'activitat empresarial de l'últim any, tot i que milloren les expectatives dels empresaris per als pròxims 3 mesos. Gairebé el 34% de les empreses consultades manifesten una percepció negativa en la marxa dels negocis, 2 punts més que en l'informe anterior. Amb tot, l'índex de confiança empresarial evoluciona favorablement, sobretot en el sector comerç, que també experimenta valors positius en les expectatives de futur pel que fa a la facturació, l'ocupació i l'evolució dels preus. Tot i presentar saldos negatius en la majoria de sectors pel que fa als indicadors de clima empresarial i l'evolució respecte al trimestre anterior, les expectatives per aquest quart trimestre continuen presentant saldos negatius de fins a un 13%, millorant però en més de 6 punts respecte d'aquest trimestre. Pel que fa a l'activitat global, el sector comerç és l'únic que presenta saldo positiu amb més de 9 punts, amb un augment de 25 punts que no es produïa des del tercer trimestre de fa 2 anys, un augment interpretable com estacional. L'informe de conjuntura és un document trimestral que elabora la Cambra de Comerç a partir d'una enquesta elaborada a 437 empresaris representatius de 12 municipis de la demarcació per veure l'evolució de l'activitat econòmica i confiança empresarial en l'economia i el mercat. Tres anys després de la darrera trobada a Terrassa, l'hotel Don Càndido torna a acollir el Congrés Negotec sobre negoci i tecnologia en el sector tèxtil. N'és la tercera edició i l'organitzen conjuntament l'Associació de Tècnics de la Indústria Tèxtil, l'ATIT, i l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees, l'ACTE, de la qual Terrassa n'ostenta ara la presidència. En aquesta ocasió, el Congrés s'ha centrat en el nou paradigma que viu el sector i en com afrontar les condicions de l'actual entorn incert. La capacitat de cooperar és i debe ser una de nuestras grandes ventajas competitivas. Es fácil decirlo. Y cuesta mucho hacerlo. Pero este es el camino si queremos avanzar en diseño, producción, distribución y consumo y fortalecer uno de los pilares de la fortaleza industrial europea, el textil. El president de la SACOT, Antoni Abad, ha estat l'encarregat de pronunciar la conferència inaugural Perfil per a competir, estratègies de cooperació. Abad ha provat de contagiar l'audiència amb el missatge de rebel·lia positiva que promou la patronal. El elemento más trascendente, el elemento más importante de competitividad empresarial son las personas y los equipos, porque son los que marcan la diferencia. Y esto sirve para la gestión de una organización que se puede llamar empresa o para la gestión de una organización que se puede llamar administraciones. La resta de la jornada ha inclòs sessions sobre la dicotomia entre tèxtil moda i tèxtil tècnic, l'evolució de la tecnologia tèxtil del nylon a les nanofibres i una taula rodona sobre les eines a la competitivitat empresarial. A la tarda, la TIC ha celebrat la seva assemblea general. Durant tot el dia, diverses empreses i organitzacions han tingut espai per donar-se a conèixer. La comissió 8 de març diu no a la violència masclista. El Raval de Montserrat ha acollit aquest dilluns l'acte anual contra la violència de gènere que ha plegat partits polítics, associacions i entitats. Com és habitual, s'ha fet un minut de silenci en record de les dones que han estat víctimes de les seves parelles o exparelles. El manifest l'ha llegit aquest any la nedadora Sarai Gascón, que ha demanat que els maltractaments i les actituds masclistes no es reprodueixin entre la població més jove.
La prevenció de la violència passa per la construcció de nous models de relació entre sexes, basats en l'equitat, el reconeixement i el respecte a la diferència. Ara ens preocupa molt la gent jove, perquè també, segons els Mossos d'Esquadra, també un 3% de la violència, de les denúncies de violència que es van aquí a Terrassa l'any passat, suposava un 3%. Per tant, també tenim aquesta dada que malauradament no ens agrada, però és així. La gent jove cada vegada també està patint més violència masclista. L'Ajuntament impulsa una campanya de prevenció als instituts. A les xerrades es posa l'accent en els anomenats actes de micromasclisme. És un petit acte que de forma aïllada no tindria que ser una violència, però que el conjunt i la suma de tots aquests actes fan que estiguis patint una violència. Exemple, el control a través del telèfon, el control de com t'estàs vestint, el control de com et maquilles, tot això sumat pot dir que realment estàs patint una violència masclista. Una de les claus per aturar la violència de gènere és que les dones que hagin estat maltractades no tinguin por de denunciar-ho a la policia i que ho facin ràpid. El Servei de Polítiques de Gènere ha atès l'últim any un miler de casos. Una mica més de la meitat, un 55%, han estat per maltractaments, siguin físics o psicològics. L'Esfèric només ha sumat 2 punts en el doble enfrontament que ha tingut aquest cap de setmana a l'hoquei Lliga Femenina. Dissabte, el conjunt de Guillem Pérez va empatar a 0 davant un rival directe en la lluita per la permanència, el Vigues i Riells. Partit amb dues cares ben diferents. En la primera meitat, el domini va ser de les terrassenques, que podien haver marxat al descans amb un marcador favorable. A l'Esfèric li va faltar més determinació en atac i aprofitar aquelles jugades a pilota aturada. 2 penals errats per Sílvia Ferrer i Maria Leal podien haver canviat el signe del partit. En el segon temps, però, va ser el Vigues qui es podria haver endut la victòria. Fins a 4 rematades al pal van fer les visitants, que també es van trobar amb una Noelia de la Penya molt segura a la porteria. Diumenge, l'Esfèric acumulava el segon empat de la temporada, aquest cop a 1 davant el Club Patí Vilanova, un equip cridat aquest any a lluitar pel títol. Anna Font de Glòria va poder avançar les terrassenques, però Patrícia Miret, des del punt de penal, va tenir l'opció de col·locar les del Garraf per davant. L'únic gol de l'Esfèric va arribar en el minut 13, amb un xut llunyà de Marta Montpar, que va sorprendre Cati Ortega. En la següent jugada, però, el Vilanova va empatar mitjançant Maria Córdoba. En el segon temps, la portera visitant va ser determinant, ja que ni Maria Leal ni Regina Flix al contraatac la van poder superar. En l'últim segon, però, Clàudia Miret va tenir en el seu estic la victòria per al Vilanova. Bé, està clar que fer 2 partits en un mateix cap de setmana és complicat a nivell físic, però bueno, la Lliga Femenina funciona així, és per tots igual, per tant no existeix excusa ni cap queix, al contrari. Ocasions hi ha hagut, ens falta més determinació en atac. Ser menys, diguéssim, companyes i més egoistes en aquest sentit, l'objectiu de l'atac és fer gol. I a vegades nosaltres ens volem quedar bé amb tothom i volem fer masses passades, quan a vegades l'objectiu és atacar. I hem de seguir evolucionant en aquest sentit. L'Esfèric ocupa la 10a posició amb 5 punts. Dissabte visita el 4er classificat, al Palau de Plegamans. Paco Maestre no ha tingut un bon debut en l'estrena davant la seva afició. El Sant Cristòbal l'ha perdut aquest diumenge per 0-3 amb el líder, el Peralada, un resultat però massa sever pel que s'ha vist en el camp al llarg dels 90 minuts. Els parroquials han buscat durant els primers minuts sorprendre el seu rival, però els ha faltat més convicció en les seves rematades. Néstor ho ha provat, però el seu xut ha sortit molt desviat. En canvi, els gironins, en la seva primera arribada en perill, han marcat a la mitja hora de joc. Axel, a la sortida d'un córner, supera el porter Hipòlit en una acció on el Sant Cristòbal ha reclamat que el jugador havia tocat la pilota amb la mà i no amb el cap. L'àrbitre, Sergio Guijarro Álvarez, ha donat validesa al gol. En el segon temps, els terrassencs han buscat la porteria de Montero. Sens dubte, la millor ocasió l'ha tingut Néstor quan no ha sabut dirigir entre els 3 pals una bona assistència d'Arnau. Pocs minuts després, ha estat José Sánchez qui ha enviat la pilota fora en una bona acció al contracop dirigida per Pinilla. L'última acció per al Sant Cristòbal ha estat una rematada de Néstor que ha sortit molt a prop del pal. El Sant Cristòbal no ha tingut efectivitat de cara a porteria, tot el contrari que el Peralada. En el minut 70, Marc Vila ha aprofitat una bona assistència de Tiri per fer el 0-2.
Hi ha 2 minuts per al final. Durant el contracop ha fet el tercer dels visitants. Nosotros hemos estado metido, el equipo ha estado metido, ha dado la cara, ¿no? Y solo por los errores individuales, pues bueno, pasan factura, ¿no? Incluso el primer gol, me han dicho los chicos, yo no lo he visto bien, que ha sido una mano clarísima, ¿no? Y con el 1-0 en contra hemos tenido 2 o 3 ocasiones que podríamos haber dado la vuelta, ¿no? No ha sido así y en un error, bueno, son chavales muy jóvenes, tenemos salido del juvenil y juveniles, hoy teníamos 6 o 7 jugadores y este partido no es nuestra liga, pero los próximos sí, y esperemos estar en mejores condiciones. Amb aquesta derrota, el Sant Cristóbal torna a ocupar l'últim lloc de la classificació. Diumenge visita el seu predecessor, el Canyelles, que té els mateixos 7 punts que els parroquials.